parlem de això, d'alguna manera podem dir, diguem-ne, que tothom, és a dir, és arribar a experimentar amb això, no? I és pensar, tothom pensa com hi va arribar, no? És a dir, com es va arribar amb això. Perquè si ell va experimentar la mescalina, nosaltres l'experimentem amb això, no? És un viatge, diguem, espiritual. Això sembla un gran mot, però diguem, és un viatge més interior en un mateix. I de fet molts llibres tenen el format d'un viatge, o d'uns viatges, de vegades en un mateix, de vegades en un món, en uns països imaginaris. Ell té molt interès pels mecanismes psíquics, li interessen molt els mecanismes psíquics de pensament, més que les idees. I després, una experimentació, perquè sí, en aquell moment tampoc sap cap on el portarà. Tornant una mica al tema de l'arribada a la mescalina de Bixó, una cosa molt òbvia, però que val la pena destacar, és que té 54 anys quan entra en aquesta experiència. A l'esgotament en el plaer que segueix l'acte amorós, de vegades se l'anomena petita mort. Comparada amb ella, l'extremadament petita mort de la mescalina és com la primera en relació a la gran mort, de tan discreta i dolça que és. Jo mateix era torrent, estava ofegat, era navegació. La meva sala de constitució, la meva sala dels ambaixadors, la meva sala dels obsequis i dels intercanvis on faig entrar el foraster per a un primer examen, havia perdut totes les meves sales i els meus servents.